Som-hi. Si us sembla, comencem aquest ple ordinari del mes de desembre, que l'hem volgut d'anticipar una mica per les festes de Nadal. I el primer punt es tracta de la proposta d'aprovació de l'any del ple ordinari en data de 30 de novembre del 2023. Sí? Doncs repeteixo, la primera proposta d'aprovació de l'acte del preordinari de la mandata del 30 de novembre, 2023. Hi ha alguna qüestió que hi ha a comentar, alguna cosa que voleu o no? Per tant, vots a favor. Som 6 dels 6. D'acord, 0 abstencions i 0 en contra. Després, segon punt, la dació de comptes de decrets d'alcaldia. Aquí a Lòria es tracta d'aquesta pròrroga de pressupost per a l'exercici 2024, que parlàvem de 10 dies, no? L'únic que s'ha d'informar és aquest del decret d'allargament del pressupost del 2023, perquè va sortir la publicació de l'edicte el dia 15, d'aquest mes, quan cada estat més en exposició, més o menys el dia 15 de gener ja podem enviar l'aprovació definitiva, que és quan començarà a regir el pressupost. Però per cobrir aquests 15 dies primers d'any, o si no, no es podria fer res, es va en pressupost prorrogat. Per tant, els decrets... Aquest decret és només donar compte, per tant, aquí no es vota. Tenim el punt 3, que és ja la proposta d'aprovació de la modificació del capdivàs principal, que és aquesta aprovació que us vaig comentar a la comissió informativa de la setmana passada, que és com un tràmit automàtic pel fet d'augmentar d'habitants, que passarem segurament de 1.007 habitants, serem dels 1.000. I arran d'aquest canvi, d'aquesta modificació, s'augmenta la partida de subvenció de la Generalitat que va a càrrecs elèctrics, que crec que la puja és fins a 18.000, crec que passa de 13.000. De 13 a 18, que és aquesta partida, que tenim un 50-50 en Sergi i Joan, d'acord? No sé si hi ha alguna cosa que comentar en aquest punt, no? Sí, jo sí. Nosaltres ens abstindrem, perquè, com sabeu, durant 4 anys us heu estat creixent el nostre sou i al final venia registrant totes aquestes subvencions i ara nosaltres quasi veniu al mateix sou, quan nosaltres érem més i menys habitants. I més a més, el que nosaltres fèiem era estar 24 hores i 7 dies a la setmana. I és per això que ens estindrem. No ens votarem en contra perquè és una tonteria, perquè té subvenció, la subvenció que s'ha de ser per totes, però és per aquest motiu que ens estindrem. Com estindrem, perdó. Nosaltres entenc que durant els 4 anys ens queixàvem d'aquesta subvenció particular, sinó de la retribució de l'assistència. Ja està, com és això. No ens queixàvem, no ens queixàvem mai de la vida amb aquesta subvenció. Per tant, passem a votació, vots a favor, i entenc que, per tant, són 5 vots a favor, 1 abstenció i 0 en contra. Doncs, passem al punt 3, passem al punt 4, que és la proposta d'aprovació de suspensió de llicències. Aquesta suspensió de llicències, també comentada a la comissió informativa passada, neix arran que ens hem unit i trobat diferents municipis i diferents poblacions. També hem compartit informació tant en municipis com Sant Julià, Viladasens, Sant Jordi, etc. També Viladomuls. I anirem tots, ens hem conjurat per fer aquesta moratòria de suspensió de llicències durant un any, és el 2024, per, diguéssim, frenar una mica les sol·licituds de llicència de pagesos, sobretot, que tenen camps, que els venen empreses privades. I lloguer normalment és bastant important per poder-hi implementar plaques solars. I com que nosaltres tenim la voluntat de reordenar una mica això, que no sigui una mica un desori, sinó que volem saber o volem tenir un mapa municipal de dir, vale, aviam quins camps són propensos a tenir aquest tipus de plaques o d'instal·lacions i quins no. Davant això fem aquesta frenada, aquesta suspensió de llicències per estudiar-ho durant el 2024
i arribar a fer una modificació del punt. Segons el que ens arriba, és que estem pendents del plàter de la Generalitat. I el plàter és aquesta norma supramunicipal que, diguéssim, et posa una mica d'ordre a tot el territori català i et diu quins municipis són més propensos a tenir aquest tipus de plaques i quins no. Clar, això no estarà aprovat definitivament fins al gener del 2025. Per tots els tràmits es faran el 2024. I es veu que a principis del 2024 ja havia d'estar fet aquest desembre, ens van dir, però a principis del 2024 hi havia d'haver una primera maqueta d'un primer mapa per veure quines zones eren propenses a això i quines no. D'acord? Però ho fem en aquest sentit. El primer va ser la Descens, que ha sortit fins i tot als diaris, això, en el punt, etc. I nosaltres ens hi sumem. I no sé si hi ha algun tipus de declaració d'aquesta manera. No, vam intentar-ho fer alguna cosa quan estàvem al govern, o sigui, cap problema. Per tant, una passem a votació, vots a favor. Per tant, 6 vots a favor, 0 contra, 0 abstencions. I passem a l'últim punt, és el punt número 5, que és la proposta d'aprovació de la moció per la resolució pacífica del conflicte entre l'Estat d'Israel i Palestina, que, si us sembla bé, us la llegirà el regidor en Sergi, que ara no sé. Exposaré primer els motius i després els acords d'aquesta moció. Pel que fa als motius, recordem que les darreres setmanes s'ha produït una forta escalada del conflicte entre el poble palestí i l'Estat d'Israel, que està generant una situació greu de catàstrofe humanitària de patiment intolerable en la població civil. Aquest és un conflicte cronificat que neix fa 75 anys amb l'agressió de l'Estat d'Israel, la guerra àrabo-israeliana de 1948 i la Nakba, el desastre, el gran èxode de centenars de milers de desplaçats àrabs que conjuntament amb els seus descendents conformen el gruix dels refugiats palestins que van perdre les seves cases i mitjans de vida i que a dia d'avui encara no han pogut retornar a la seva terra. Durant dècades, passant per diferents episodis de guerra i fins a dia d'avui, l'Estat d'Israel ha dut a terme una política sistemàtica d'ocupació de nous territoris. Per tant, parlem d'un conflicte clarament asimètric en què qui ostenta la primàcia en poder militar, econòmic i polític, és qui ha estat el principal responsable d'impossibilitar la seva resolució per vies pacífiques, pactades i basades en el reconeixement mutu. L'actual situació de guerra oberta focalitzada a la Franja de Gaza, però que té importants reminiscències i possibilitat d'escalar a Cisjordània i al conjunt de la regió, no es pot deslligar del seu context ni de la realitat del lloc. Des del bloqueig imposat el 2007 per terra, mar i aire, la zona ha esdevingut una enorme presó a l'aire lliure on viuen uns 2,4 milions de palestins. Amb el 97% d'aigua no potable, el 56% de la població en extrema pobresa, el 64% d'atur juvenil i una dependència de l'ajuda internacional del 80%. Alhora, l'alta densitat poblacional fa que els atacs selectius resultin impossibles i la xifra de morts ja superi els 13.000, gairebé la meitat dels quals eren menys. Ara vivim, sí, quan es va implementar aquesta moció. Existeix un ampli consens, com mostren repetides resolucions de l'ONU i el posicionament d'importants organitzacions internacionals en matèria de drets humans, que la resolució del conflicte requereix de la intervenció internacional per posar fre a la guerra i treballar per una resolució que, reconeixent i garantint els drets del poble palestí, permeti la convivència futura dels dos pobles, en pau i en peu d'igualtat. És per això que es proposen els següents. El primer acord és expressar la solidaritat de l'Ajuntament de Sarrià amb totes les víctimes del conflicte entre l'Estat d'Israel i Palestina. El segon és manifestar que la comunitat internacional ha d'actuar i fer complir les resolucions de les Nacions Unides, el dret internacional i els drets humans. El tercer és fer una crida a aturar immediatament els atacs d'Israel sobre la franja, evitar més desplaçaments forçosos de la població i a fer arribar a la franja aliments, aigua, electricitat i totes les necessitats bàsiques per la vida. El quart és demanar al govern de l'Estat espanyol que aturi el comerç d'armes amb l'Estat d'Israel. Com a cinquè, instem al govern espanyol i la Unió Europea que prengui les mesures necessàries per contribuir a posar fi al bloqueig total que Israel ha imposat a Gaza per aturar el genocidi del poble palestí.
per garantir l'arribada d'ajuda humanitària. Com a sisè, manifestar el compromís de no donar suport ni prestar ajuda o assistència que puguin contribuir a mantenir la situació dels territoris ocupats. Com a setè, expressar el suport a una resolució pacífica del conflicte entre els dos pobles que, partint del reconeixement i garantia dels seus drets, possibiliti un futur de pau i convivència en peu d'igualtat. En penúltim i vuitè, demanar que es respecti i es protegeixi el dret dels refugiats palestins de tornar a les seves cases i recuperar les seves propietats, tal com estableix la resolució 194 de les Nacions Unides. I com a últim i novè, traslladar aquests acords de l'ambaixada d'Israel a l'estat espanyol, el consulat d'Israel a Barcelona, el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea del Govern de la Generalitat, el Parlament de Catalunya, el Senat, el Congrés dels Diputats i la Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. Com vigila, no sé si tinc algun comentari a fer d'aquesta moció, per tant, passar la votació. Vots a favor d'aquesta moció? Si es posa a favor, si hi ha alguna abstenció, si hi ha alguna contra. Passem al grup 6, de les cinc preguntes. Hi ha algun concret? Sí? Sí, una pregunta. Sí. La pregunta és com es fa el tema de l'escola, les esquerdes que van sortir. I després, primerament, volem felicitar-vos pel tema de la difusió de les notícies del poble, està molt bé. El que passa és que sí que trobem a faltar una mica de humilitat, diguem-ne, que sense cap mena de... sense dir-ho malament, eh? Perquè primera vegada van dir que lleig que es fes la inauguració de la Torre de les Hores i no es convidés l'equip de govern que vol fer possible. S'han portat projectes en aquest govern quan hi havia pressupostos que s'ha fet de comarca de la Cera, comarca de l'escola. I trobem a faltar que després de 20 anys batallant per aconseguir el casal no es faci una inauguració o una reinauguració. O sigui, proposem que el dia que es faci la quina es fes una mica d'inauguració del casal. Clar, sobre l'escola, sabem que fa, no sé si és aquesta setmana, no sé si va venir una empresa que van començar a retirar la campana i la cuina, etc., no? Per poder treballar-hi. Van retirar tot el que és el sostre que havia caigut, val? Per deixar-ho tot net per poder fer el color en si. I ara estem esperant a la Generalitat que vingui a fer la millora del trobar. Se'n farà càrrec, la Generalitat? Sí, 100%. Sí, ens ho va dir. Que es faria càrrec sempre de la obra. Si vol apretar per aquí, per què? Ostres. No, moltes vegades havien dit que l'edifici és municipal, s'ha de fer càrrec dels altres. Sí, en aquest cas ens van quedar així que... Sí, ha presentat projecte. Projecte no, per suport d'uns 10.000 euros, va a càrrec d'ells. L'única cosa que s'ha hagut de fer a l'Ajuntament és treure la campana i la cuina. Si els paletes que venen això no ho fan, ho ha fet l'artista, que és qui ho vindrà a tornar a col·locar quan estigui fet. I quan tornin els nens a l'escola ja estarà arreglat. Això depenem de... Estem apartant perquè ens digui una data concreta, però de moment no... Entre les festes i tot plegat, no s'ha dit un dia concret. Perquè si no poden, com es cuinarà el tema del càtering? Han passat dos dies ja, amb aquest sistema, que els porten de fora. El porten de fora, sí. Però estem parlant amb aquests dins, com a mínim, si no dia, uns... no sé, setmana o per aquí. Estem, no? I sobre la inauguració de la torre, dic que és cert, segurament s'hauria d'haver esmentat el govern amb la inauguració. No es va fer, ja vaig dir un comentari amb Jordi ara mateix, no ho vam fer pensant-ho ni calculant-ho, ni escolta, no direm l'antic govern perquè no es va pensar. Vam fer així i sí que és cert que segurament s'hauria d'haver esmentat l'antic govern. Degut a això, vam fer la, ja sé que és una publicació, eh? Vam fer la publicació a xarxes, a Instagram, etc., que allà sí que vam escriure que era, ja sé que hi havia sigut l'antic govern, etc., i fer tots els
I què més? El casal. El casal. El casal. Està parlat amb l'AFA que en la quina, abans de començar, té un parlament allò una mica extens, no? I en, que s'inaugura i que es torna a obrir el casal per part meva i que dos i es va. Perfecte. Nosaltres tenim més una pregunta, que és saber com és que ara han aprovat i que han aprovat els ous. Clar, ara a partir d'avui s'han aturat totes les obres, si no m'ha entès, i ens ho han comunicat, fins passades festes. Les de l'any. Falta avui el que han enviat. Ja fa uns dies estan. Treballaven, ja ens ho han. Sí, ho hem treballat i els hi falta fer com seria la tercera última fase, de cobrir el formigó, tot el que és la fusta, no? Els patxos de fusta. I ens ha comunicat això, que avui paren i fins passat festes. No? Faltava, és que m'ho van comentar que ells hi va haver dies que hi havia un paron, però perquè no tenien disponible una de les màquines del formigó i així. I... no recordo, però avui aquest matí estaven treballant amb el grup. Avui és l'últim, però aquestes festes ja reactivaran aquestes festes. Sí, per tant... No, i després un cop estigui fet això, l'actuació dels desaigües, clavegarà i aigua a tornar, serà imminent o s'ha de fer algun estudi? No, ja fa setmanes, fins i tot, no sé si fa un mes, segur que sí, que vam ja indicant en Jordi Güell, el seu comarcal, que ens visa un projecte de millora de tota la xarxa d'aigua, que em va dir, el vaig trucar fa poc, em va dir que ja ho tenia bastant enllestit, i el passat festes ens el presentarà i iniciarem el projecte. Sí, no fa ell. S'encarrega de deixar, no? En funció del pressupost, si el pressupost està dintre de l'obra menor, sí. El 40 i el lesiva, que no excedeixi d'això, si es pot fer la cama, o si no s'ha de fer la licitació. Per que sigui projectat. O s'ha fet una fase de diferents. I la... Una casa, suposo que quan estigui feta l'actuació de consolidació del forat, podran anar-hi viure. Sí. Sí, bueno, el que ens van dir el director d'obres també és que aquesta obra mateixa que estan fent ara, és a dir, no la reconstrucció, sinó aquesta mateixa obra per aturar les terres, no? Com un mur de contenció de formigó perquè sigui un bloc sòlid, perquè no, les terres no baixin per, no sé si posant algun dia molt fort o etcètera. Ens va dir que si aquesta obra ja estava feta i consolidada, que ja podien anar. Sí, sí, sí. Ja ho hem parlat amb els veïns. Una cosa més. Doncs ho deixem aquí, si us sembla. Tenim la secció d'avui. I bones festes a tots. Bones festes. Bon any. Bon any i que el Raja es porti molt més bona. Perfecte. Forces. Eh? Això, a veure si quan ens trobem una veu ja... Home, sí.